Hola, soc Bonfill Archer, de celler Archer Pagès, un celler familiar situat al poble de Capmany. I avui us vinc a presentar aquest vi, el Bonfill, fet amb garnatxa i carinyana. Aquí dintre de la vinya del Turon d'on surt la carinyana que va en aquest vi. Una carinyana plantada l'any 1929. El Bonfill 2020 és un vi fet amb garnatxa un 55%, carinyana un 45%, i és un vi que ha estat envellit amb botes de roure francès de 500 litres. En boca és un vi amb cos, és un vi corpulent, però al mateix temps és fresc degut al sòl on han nascut les seves vinyes, que és un sòl granític. Després amb nas podem trobar el que es troba en un vi mediterrani, fruita madura, aquesta part d'herbes aromàtiques, tot el que veiem aquí al voltant, i finalment aquest toc especiat d'una espècie més dolça, un punt de tabac i fins i tot una mica de torrefactes, cafè, degut també a l'envelliment amb bota.